El Lleida Esportiu va empatar 0 a Badalona i ja acumula 5 jornades de Lliga sense guanyar. Després de l'eliminació a la Copa Federació en mans del conjunt escapulat, els d'Emili Vicente van arrencar un bon punt que els manté a la zona mitja de la taula i que ha de donar confiança per afrontar els dos partits que manquen d'aquí a finals d'any, tots dos al camp d'esports. El Lleida Esportiu va veure allargada una setmana més la seva ratxa sense conèixer la victòria, però va sumar un valuós punt al camp del Centenari. En el tercer partit contra el Badalona en qüestió de 10 dies, els d'Emili Vicente van tornar a puntuar a domicili després de 2 desplaçaments i davant un rival que ja va demostrar a la Copa Federació quin és el seu potencial. Un empat que no serveix als lleidatans per allunyar-se de la zona baixa, però que ha de significar un punt d'inflexió per afrontar les 2 pròximes jornades que manquen abans de les vacances de Nadal. Está claro que sacar los 3 puntos hubiera sido lo más importante porque llevamos varios partidos sin ganar, pero bueno, jugábamos en un campo complicado. En la Copa pues ya demostraron que era un equipo complicado y bueno, sacar un punto este domingo ha sido, yo creo que un buen punto de cara al próximo partido de casa, que sí que cuando estamos en casa tendremos que intentar apretar estas 2 semanas para irnos en Navidad, si es posible, con los 6 puntos y que nos dé una cierta tranquil·litat. La nota positiva del maig va ser la solvència defensiva dels blaus, que per tercer cop en 6 partits deixaven la porteria a 0. Per contra, la falta de rematada, amb una sola clara ocasió de perill, que els privava d'un triomf que fa un mes que resisteix. Fuera de casa es más difícil crear ocasiones, ya lo sabemos, entonces nosotros nos tenemos que basar en dejar la portería a 0 y a partir de ahí sabemos que podemos sacar puntos y buenos resultados. Entonces estamos contentos porque por dejar la portería a 0 una jornada más y a partir de ahí entonces donde hay que empezar a sumar. L'equip ha tornat a la feina aquest matí amb una suau sessió de recuperació. No han entrenat Asier, Imaz, Azparren i Sergi Palau amb molèsties, ni Víctor Ibáñez amb permís del club. Tampoc ho ha fet Pau Bosch, qui a més estarà 2 setmanes de baixa. El de Fondarella, que es va retirar lesionat a Badalona, pateix un esquinç al turmell esquerre i s'uneix a la baixa de Gerson a l'eix de la defensa.